Advocats de tot Catalunya protesten avui contra la llei de taxes judicials. A Terrassa, els lletrats s'han manifestat davant les portes del Palau de Justícia. I és que avui fa un any que es va començar a aplicar aquestes taxes que, segons els advocats, impedeixen l'accés a la justícia a molts ciutadans. A més, també protesten contra una nova llei del PP que eliminaria les 4 audiències provincials i prop de 990 jutjats de pau. Hola, què tal? Molt bona tarda. Us parlem de seguida d'aquestes mobilitzacions, però també d'altres temes que us avancem en titulars. El projecte Agora Terrassa es presentarà públicament a la ciutadania el dilluns. Aquest procés participatiu que vol repensar el model de ciutat va començar a caminar al març d'aquest any. Terrassa celebra el Dia Universal dels Drets de la Infància. Més de mig miler d'escolars de 7 centres educatius de la ciutat han omplert el teatre principal per conèixer els seus drets. A l'ermita de Sant Mus de Rubí hi ha les úniques pintures barroques del segle XVIII que es conserven al municipi, però en molt mal estat. Ara s'estan restaurant gràcies al finançament de la Generalitat i l'Ajuntament. Els advocats catalans es manifesten avui contra la llei de taxes judicials, una llei que va aprovar el Partit Popular fa un any i que, segons els lletrats, crea una justícia de primera i de segona categoria. Tampoc estan d'acord amb l'avantprojecte de llei de demarcació i planta judicial. Mobilització aquest migdia davant les portes del Palau de Justícia de Terrassa, seguint la convocatòria feta a nivell de tot Catalunya pels advocats. Protesten contra la llei de taxes judicials precisament en el mateix dia en què es compleix un any de la seva posada en marxa. Una trentena d'advocats han fet sentir amb els seus xiulets i amb crits de gallardó en dimissió el rebuig a la normativa. Consideren que la llei de taxes limita, dificulta i en molts casos impedeix l'accés dels ciutadans a la tutela judicial. Miquel Samper, president del Consell de l'Advocacia Catalana, ha llegit un manifest explicant els perjudicis que provoca per la ciutadania la llei de taxes. Els advocats demanen que es retiri la normativa. La llei de taxes el que ha fet és generar que hi hagi tres divisions de justiciables. Els pobres, que tenen la justícia gratuïta, cap problema, perquè li paga l'Estat. La gent rica, que pot pagar les taxes, però entremig les classes mitges, que per exemple per fer un recurs d'apel·lació han de pagar 800 euros de quantia fixa, és una quantia variable en funció de la quantia del procediment. L'advocacia també vol manifestar el seu rebuig a l'avantprojecte de llei de demarcació i planta judicial. L'Esborrany preveu la supressió de les 4 audiències provincials, els 49 òrgans judicials territorials i els 898 jutjats de pau que hi ha a Catalunya. També contempla la concentració dels jutjats en macrociutats judicials amb seu única a les capitals de cada demarcació. Agora Terrassa s'obre a la ciutat. Dilluns tothom tindrà l'oportunitat de participar-hi. El Teatre Alegria acollirà una trobada ciutadana, una sessió per recollir les preguntes i opinions dels assistents i sumar-les a aquest procés participatiu que vol apropar-se més als ciutadans. El proper dilluns 25 de novembre es presentarà a la ciutadania el projecte Agora Terrassa. Serà en un acte públic que se celebrarà a 8:15 del vespre al Teatre Alegria. Aquest procés participatiu que vol repensar el model de ciutat va començar a caminar al març d'aquest mateix any, quan es va constituir formalment i una comissió d'impuls en va aprovar el full de ruta inicial. Durant els primers mesos, alcalde, portaveus dels grups municipals i una desena de ciutadans a títol individual s'han centrat en aportar nous punts de vista i d'anàlisi de les necessitats de la ciutat. L'objectiu ha estat fugir de processos de planificació més tradicionals per posar l'accent en la formulació de preguntes, observacions i reflexions sobre els valors i les formes de veure i entendre la ciutat. En aquest sentit, l'objectiu de la trobada ciutadana del proper dilluns serà recollir les preguntes formulades per les persones que hi participin. Aquests interrogants hauran de servir per marcar el futur de l'Àgora Terrassa i en determinaran el seu desenvolupament. Per participar en la presentació del projecte al Teatre Alegria, cal confirmar l'assistència mitjançant correu electrònic o consultant el web d'Àgora Terrassa. Avui és el Dia Universal dels Drets de la Infància. Terrassa ho commemora amb diverses activitats. Aquesta tarda es farà una xerrada de debat a la Biblioteca Central sobre el joc i el creixement emocional dels nens. Al Col·legi d'Advocats es parlarà de la pobresa infantil a Catalunya. I aquest matí, el Teatre Principal ha acollit un espectacle fet i adreçat a escolars.
Terrassa s'ha adherit aquest dimecres a la celebració del Dia Universal dels Drets de la Infància. Més de mig miler d'escolars de 7 centres educatius de la ciutat han omplert el teatre principal per conèixer una mica millor els seus drets. I ho han fet de la mà d'un espectacle que han creat i dissenyat uns altres estudiants, els de Batxillerat Artístic dels Instituts Torre del Palau i Viladecavalls. Tot plegat coordinat per la Sindicatura Municipal de Greuges. Sota el nom Els infants tenim drets, aquests actors i actrius novells han reivindicat el joc, l'amor, la igualtat i la protecció mitjançant diferents disciplines artístiques, des de la mímica i la dansa fins al teatre i al cant. A l'escenari s'han interpretat una dotzena de drets, però en els parlaments s'ha reivindicat la importància de tots, sobretot en el moment de dificultats actuals que viu el món. I sobretot doncs, encoratjar-vos a seguir compromesos en la vostra feina del dia a dia amb aquests drets i sobretot doncs, que al llarg de la vostra vida treballeu per aquest món, perquè somiem totes i tots, per aquest món sense injustícies, per aquest món sense desigualtats, en el qual totes les persones, siguin com siguin, tinguin el color de la pell que tinguin, tinguin la religió que tinguin, doncs puguin tenir els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Hi ha molts drets, jo no els diré, però n'hi ha un que m'agrada molt i crec que avui podria ser molt important, que és el dret que teniu els joves a ser escoltats. Què vol dir això? Doncs sí, heu de ser escoltats, encara que sigueu menors, qualsevol cosa que tingueu problemes o bé una cosa que l'heu de comentar. Teniu el dret de ser escoltats. La celebració del Dia Universal dels Drets dels Infants prové de l'any 1959, quan les Nacions Unides van proclamar en una declaració els principis bàsics per assegurar la protecció i l'atenció especial que han de rebre els nens i nenes arreu del món. Treballadors de l'empresa Gràfiques Terrassa s'han concentrat aquest matí davant la seu del Diari de Terrassa per protestar contra l'ERO d'extinció que deixarà sense feina els 28 treballadors de l'empresa. Els delegats sindicals denuncien una manca total de voluntat de negociació en el concurs de creditors, un procés que, segons ell, està ple d'irregularitats. Fins al 21 de setembre, Gratesa imprimia el Diari de Terrassa. En dues empreses són propietat de Julián Sanz, el qual, segons els treballadors, és el culpable del tancament de la impremta. La plantilla assegura que, amb l'excusa d'imprimir totes les pàgines en color, Sanz va externalitzar la impressió a una empresa de Sant Fruitós de Bages, traient a Gratesa la principal font de beneficis. Segons els delegats sindicals, l'empresa hauria pogut imprimir tot el diari en color si s'hagués invertit en una nova rotativa en lloc de construir l'actual edifici del diari. Els treballadors estan convençuts que amb una millor gestió la impremta ara seria viable, ja que també imprimeixen publicitat de moltes empreses i institucions catalanes, com ara la revista municipal Visquem Terrassa. A més, asseguren que tot és una estratègia del propietari per poder acomiadar a tota la plantilla sense pagar indemnitzacions. De moment, 8 dels treballadors estan en permís retribuït i la resta continuarà treballant fins al tancament de l'empresa, previst per a finals d'aquest mes o principis de desembre. Després de la pluja que ens ha afectat aquests dies, ha arribat el vent. Avui s'ha activat el pla Procicat en fase de prealerta i és que les previsions indiquen que l'aire bufarà amb força a tot el país. Aquesta nit s'espera l'entrada d'un nou episodi que demà afectarà tota la zona del prelitoral del país. A Terrassa i la resta de la comarca s'esperen ratxes de vent de fins a 90 km per hora. Tot i que el grau de perill és mitjà, es recomana tenir especial atenció en les activitats que es facin a l'aire lliure. S'espera que el fort vent, que afectarà el territori en les properes hores, comenci a minvar a partir de divendres, quan es desplaci als extrems sud i nord de Catalunya. Aquest dimarts, l'Escodi ha organitzat un curs al vapor adreçat a 200 empresaris i comerciants. Durant la sessió s'han donat consells per millorar la imatge que té el client del negoci. La implicació del propietari i dels venedors és clau per vendre més. El client ha de percebre que el venedor està implicat amb el negoci que porta, amb alguna vinculació més que la purament econòmica. Així ho ha dit una experta en retail que aquest dimarts al migdia ha fet un curs per crear confiança en el client al vapor universitari. Davant uns 200 empresaris i comerciants, en una jornada organitzada per l'Escola de Comerç i Distribució, l'Escodi, Maria Callís ha donat algunes pautes per millorar la percepció dels clients i vendre més. El que necessita el consumidor, d'alguna manera, el nostre client, per sentir-se motivat i comprar-nos a nosaltres, és percebre que ens impliquem en el negoci d'alguna manera. Podem percebre
conscient o inconscientment. Llavors, nosaltres podem entrar en una botiga i quan sortim, si algú ens pregunta com era l'aparador o com era la llum de la botiga, segurament no ho sabrem dir. Però el nostre cos respon, el nostre comportament ha donat resposta a les percepcions conscient o inconscients que hem tingut. Especialitzada en creació, actualització i desenvolupament de conceptes comercials, Callís ha afegit que per motivar els equips aquests també han de percebre un missatge o motivació més profunda per implicar-se en el mateix projecte que el propietari i així transmetre-ho conscient o inconscient al client. Els Amics de les Arts ha acollit aquest dimarts a la tarda un acte per explicar la querella argentina contra els crims del franquisme. La xerrada ha anat a càrrec d'un dels advocats impulsors del procés. A la querella s'hi han sumat ja centenars de persones, entitats, més de 100 ajuntaments i institucions. La querella argentina contra els crims que es van cometre durant el franquisme s'amplia per imputar a més torturadors i persones implicades en delictes contra la humanitat i els drets humans. Un dels advocats i impulsors de la querella ha explicat en un acte organitzat per l'Associació per la Tercera República, els Amics de les Arts, que cal donar resposta a aquest gran moviment social que s'ha generat i tancar antigues ferides. A las imputaciones que se hicieron van a seguir otras. Hay tres exministros que están imputados en la causa por nosotros. La jueza tendrá que decidir al respecto. 12 jueces y se van a presentar ahora escritos de más torturadores del franquismo y de otras personas implicadas, porque me parece importante aclarar que la querella argentina abarca todo el periodo de la dictadura franquista. Es seguir dictando órdenes internacionales de detención, de tal modo de poner en evidencia nacional e internacionalmente la impunidad de que gozan estos criminales. Las ferides están obertas, les volen tancar. Tancar per sempre. Lo único que se pot fer és això, jutjar a qui ha cometit els delictes i aquests delictes després ja seran per a tots acabats. A la querella s'hi han sumat centenars de persones a títol individual, associacions, entitats, més de 100 ajuntaments i institucions que donen suport a la demanda per un nou intent de la recuperació de la memòria històrica. En l'últim ple municipal, una moció amb el suport de tots els grups, excepte del Partit Popular, va condemnar la revolta feixista del 1936 i va donar suport a que els responsables del genocidi que es va cometre durant els anys del franquisme siguin jutjats pels seus crims. Comencem els esports amb la selecció espanyola sub-21, que ha començat aquest dimarts la preparació per al Mundial de la categoria. El seleccionador legarenc Xavi Arnau té a la seva disposició 22 jugadors, 6 d'ells terrassens. Tot i les dificultats econòmiques per poder viatjar i afrontar aquest Mundial, Espanya vol arribar molt lluny en aquesta competició. La selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei ha iniciat aquest dimarts la primera de les dues concentracions per preparar el Campionat del Món Júnior, que tindrà lloc del 6 al 15 de desembre a Nova Delhi, a l'Índia. Ho ha fet el Club Egara i un dia més tard del previst, en una preparació que ha començat una mica accidentada. El federatiu ha quedat aquest dilluns inutilitzat per culpa de la pluja dels últims dies i s'ha hagut de buscar un camp alternatiu. Fins aquest dijous, les instal·lacions del Pla del Bonaire seran el lloc de treball del combinat que dirigeix el terrassenc Xavi Arnau. S'han convocat 22 jugadors, entre ells 6 egarencs. Marc Alzada, Marc Voltó i Albert Beltran, de l'Atlètic, Josep Ferrés, de l'Egara, Lluís Mercader, del Royal Leopold de Bèlgica i Santi Malgosa, del Club de Campo. En el Mundial, Espanya, enquadrada en el grup B, tindrà com a rivals les seleccions de França, amb qui debutaran la competició, d'Argentina i d'Austràlia. El seleccionador confia molt en les possibilitats del seu equip, ja que l'aventura del Mundial no està sent gens fàcil. Degut a la retallada de les subvencions, la Sub-21 ha hagut d'iniciar una campanya de micromecenatge per pagar-se el viatge i l'estada a l'Índia. Porta recollits prop de 2.000 euros, però en necessita 6.000 perquè els jugadors no hagin de pagar-ho de la seva pròpia butxaca. Arnau assenyala que aquesta circumstància, però, els ha fet més forts com a equip. Jo crec que l'unió aquesta fa la força, no? Jo crec que aquestes concentracions, tant els pares de tots els nanos que aporten una petita quantitat per poder-nos trobar tots junts, des de la federació que també deu fer el seu esforç i el fa segur i soc conscient. I tot plegat jo crec que en el fons porta una unió
i una confiança al grup, doncs, que jo crec que ens fa poder estar i pensar en arribar molt lluny, no? I per què no arribar a unes semifinals i per què no plantar-nos a una final. En aquesta primera concentració a Terrassa, la sub-21 afrontarà dos partits amistosos amb la selecció d'Alemanya. Dilluns vinent continuarà la preparació a Madrid. Doncs bé, el primer assaig de la selecció sub-21 davant Alemanya ha estat aquest dimarts tarda. El combinat de Xavi Arnau ha perdut per 3-4 a les instal·lacions del Club Egara. Tot i la derrota, Espanya ha ofert una molt bona imatge davant d'una de les favorites a guanyar el Mundial. Els golejadors de la selecció han estat Ricardo Santana, que milita al Leuven de Bèlgica, Pedro López Alonso, del tenis de Santander, i Ricardo Sánchez, del Complutense de Madrid. Espanya afrontarà aquest dimecres doble sessió preparatòria a les instal·lacions del Pla del Bonaire abans de jugar de nou amb Alemanya. Serà demà dijous a partir de les 3:45 de la tarda. Els socis de la Unió Esportiva Matadepera podran utilitzar el rocòdrom del Club Natació Terrassa. A més, els socis de l'entitat matadeperenca que vulguin fer-se socis del Club Natació tindran matrícula gratuïta. A canvi, la Unió Excursionista Matadepera abonarà un pagament mensual per a aquest concepte. El Club Natació Terrassa ha firmat un conveni de col·laboració amb la Unió Excursionista Matadepera. Amb l'acord, els socis de l'entitat matadeperenca podran utilitzar el rocòdrom del natació i, a més, els que vulguin fer-se socis del club es beneficiaran de matrícula gratuïta. A canvi, la Unió Excursionista Matadepera abonarà un pagament mensual per a aquest concepte. Aquest nou conveni exemplifica una vegada més la voluntat del natació d'establir ponts i sinergies amb altres entitats esportives. Pensem que és una manera molt bona de poder col·laborar i engrandir la nostra col·laboració i que l'ús d'aquest espai, doncs, que sigui favorable per a ells, també per nosaltres. Tenim també, a través de l'Ajuntament de Matadepera, alguns altres convenis i estem oberts totalment a aquest tipus, doncs, de convenis i de col·laboracions. La Unió Excursionista Matadepera compta amb 245 socis, una quinzena dels quals practica l'escalada esportiva. El conveni els permet utilitzar unes instal·lacions que l'entitat, per les seves reduïdes dimensions, difícilment hauria pogut tenir. Però en les activitats que impliquen una despesa econòmica forta, com és un rocòdrom, alguns dels nostres socis han hagut de contactar amb unes altres entitats, entre elles la del Club Natació Terrassa. D'aquí va sorgir aquesta idea de que alguns socis de la UEM, que venien a practicar el rocòdrom del club de natació, els hi van proposar a vostès si podien venir uns altres, i així ha estat. El rocòdrom de natació, inaugurat fa 8 anys, fa 12 metres d'alçada i compta amb un total de 1.000 preses. Està construït amb una fibra de polièster considerada de les millors del món per a aquestes instal·lacions. El Club Natació Terrassa ha brillat en la papallona en el trofeu Fèlix Serra Santamans. Carla Campo s'ha penjat la medalla d'or i de plata en els 100 i 200 metres papallona, respectivament. En aquesta darrera disciplina, el també nedador del natació, Carles Faro, ha obtingut la plata. El Club Natació Terrassa es va penjar 3 medalles en el trofeu Fèlix Serra Santamans, segona prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona, que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club Natació Minorisa de Manresa. Carla Campo va aconseguir 2 metalls. Va vèncer en els 100 metres papallona amb un registre d'un minut i 81 centèsimes, imposant-se a les dues nedadores del Club Natació Sabadell, Clàudia Dasca i Laura Rodríguez. La nedadora de natació també va pujar al podi en la prova dels 200 papallona, on va acabar segona amb un temps de 2 minuts, 12 segons, 85 centèsimes. Lara Grangeón, del Club Natació Sabadell, va fer-se amb l'or, mentre que el bronze va correspondre a Melanie Costa, del Fuensanta. La tercera medalla per la delegació garenca va arribar de la mà de Carles Faro, que va obtenir la plata en els 200 metres papallona amb una marca de 2 minuts, 5 segons, 36 centèsimes. La victòria va correspondre a Arnau Rovira, del Sant Andreu. Joan Casanovas, del Club Natació Sabadell, va completar el podi. Gairebé 350 nedadors, representant 34 clubs catalans i estatals, han participat en aquesta prova. A més de Costa i Dasca, en aquesta competició van participar d'altres figures de la natació catalana i que van ser mundialistes a Barcelona, com Juan Mirrando, Marc Sánchez, Jessica Vall o Rafa Muñoz.
I a la Lliga Nacional de Corfbol, l'assessoria Vallparadís ha tombat el vigent campió i continua invicta a la Lliga. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va derrotar el KC Barcelona per 30 a 23. Els agarencs continuen líders en solitari amb 4 victòries en 4 partits. 4 partits, 4 victòries. L'assessoria Vallparadís continua invicta a la Lliga Nacional de Corfbol i lidera en solitari la classificació amb 8 punts. En la darrera jornada, a més, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va derrotar el vigent campió, el Barcelona, per 30 a 23. Sens dubte, tot un festival de cistelles entre dos equips que aspiren aquest any a tots els títols. Un bon inici dels agarencs, amb un parcial de 9 a 2 en el primer quart d'hora de joc, semblava encarrilar la victòria, però els d'Albert Vidanya van respondre ràpidament. Els punts de José Manuel Álvarez, Javier Navarro i Mireia Figuera deixaven el partit de nou obert al descans, al qual s'arribava amb empat a 13. A la represa, el Vallparadís va continuar duent la iniciativa en el marcador, però amb avantatges que només van arribar a les 3 cistelles. Va ser a partir del minut 42 quan es va trencar el partit. Amb 17 a 16, l'Electrònic, un parcial de 8 a 0 dels terrassencs, els va acabar donant el triomf. A més, el Vallparadís va repartir molt bé la responsabilitat en atac entre tots els seus integrants, ja que només dos jugadors es van quedar sense puntuar. Xavi Blázquez i César Manuel de Sousa, amb 6 cistelles, van ser els màxims anotadors, ben secundats per Míriam González i Patricia San Juan, amb 4. L'altre representant agarenc, el Sant Llorenç, continua sense conèixer la victòria després de perdre per 17 a 12 amb el Vacarisses. El proper partit serà precisament el derbi davant el Vallparadís, aquest diumenge al matí al pavelló de Sant Llorenç. L'Ajuntament de Rubí ha iniciat els treballs de rehabilitació de les pintures de l'ermita de Sant Mus, unes obres barroques del segle XVIII que es troben força malmeses per la humitat que afecta el sostre de l'edifici. L'ermita de Sant Mus de Rubí data de 1759. Cada any a la primavera s'hi fa la Festa dels Xatos, un aplec que congrega centenars de rubinencs. Dins l'ermita hi ha les úniques pintures barroques del segle XVIII que es conserven al municipi, però en molt mal estat per la humitat que hi ha i possiblement per algun incendi passat. Ara s'estan restaurant les pintures gràcies a la intervenció d'urgència de 10.000 euros, finançada en un 70% per la Generalitat i en un 30% per l'Ajuntament de Rubí. Se n'encarrega el Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya i es preveu que els treballs acabin pels vols de Nadal. La capa de pintura s'està desprenent de la paret i les operàries enganxen els trossos amb molta precisió tant a la nau central com a la cúpula. Són unes pintures molt interessants, són d'època segle XVIII, és una pintura d'estil barroc. Hi ha motius de la vida de Sant Mus, en el que és l'espai de la cúpula, hi ha temes religiosos també a la part superior de la cúpula i elements ornamentals en el que és l'espai de la nau. En principi és d'un sol autor, tot i que tenim constància que es va pintar al damunt i es van fer algunes modificacions. Catalogada com a bé d'interès local, l'ermita de Sant Mus és propietat del Bisbat de Terrassa. Com a propietària s'hauria d'encarregar ara de consolidar la coberta. Si no es fa, les pintures es continuaran malmetent. En una fase posterior vindria la restauració final per fer de l'ermita de Sant Mus un lloc obert al públic. Doncs fins aquí l'informatiu tarda d'avui dimecres. Podeu continuar informats a través del terrassadigital.cat, també de la ràdio municipal i del Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció, per seguir-nos un dia més i tornem demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé.